Hola, sóc el Pau i m'agradaria dir per què penso que és tan important que donis el teu suport aquest Sant Jordi a la plantilla, als companys treballadors i treballadores de la FNAC i per què penso també que pot ser un precedent molt important aquesta lluita si es guanya. Com saps i com sabem totes i patim quotidianament, el nivell de temporalitat, de rotació, d'inestabilitat, de precarietat laboral és absolutament insuportable i el que és pitjor, els mecanismes de defensa que tenim com a classe cada vegada estan més debilitats. Precisament perquè hi ha molt atur, precisament perquè la gent no té un lloc de treball, la gent està disposada a treballar per condicions miserables i això la patronal ho sap i empreses, grans empreses amb beneficis com la FNAC també. Els mecanismes de defensa clàssics dels nostres drets laborals, les grans centrals sindicals, no arriben a defensar els nostres drets en espais de lluita com aquests i per això vagues socials on gent de fora de la plantilla puguem donar suport com la que es planteja a la FNAC són tan importants. És important, per tant, des del meu punt de vista, que anem assajant aquest tipus de vaga on conflueixin col·lectius que defensem, com la gent que estem a la PA, drets socials com l'habitatge, amb altres col·lectius que defensin drets laborals concrets d'una empresa determinada. Que anem assajant aquests nous models de lluita sindical per defensar els nostres drets. Aquesta situació que estem patint ara no és gratis, no és una tempesta, que era inevitable, és producte d'unes reformes laborals consecutives que han anat a minar cada cop més els nostres drets laborals, és producte també d'una confluència europea que bàsicament ha estat pensada amb aquests criteris de precaritzar les nostres vides i de servir bàsicament al capital, i per això és molt important que facis aquest gest, si ets un escriptor que no signis a la FNAC, si ets un consumidor, per dir-ho així, o un lector, que no compris llibres a la FNAC, i que de pas et recolzis a altres llibreters i companys cooperativistes de la ciutat de Barcelona i de moltes ciutats de Catalunya que entenen això de la cultura no com un espai on mercantilitzar i privatitzar la cultura i a més fent-ho precaritzant la vida dels treballadors i treballadores, sinó com un espai de compartir, en aquest cas, que és un verb que hauríem d'aprendre a conjugar més en el que té a veure amb la cultura, i per tant no m'enrotllo més, que m'enrotllo sempre molt, cgt.cat si vols conèixer al detall quina és la lluita que plantegen els companys de la FNAC, no signis a la FNAC amb el coixinet d'abans si vols donar suport via Twitter i convidar els escriptors i escriptores que no ho facin aquest 23 d'abril, i per la resta ens veiem a les portes del Triangle el 23 d'abril per donar suport a les companyes i començar entre totes a repensar aquests mecanismes de defensa dels nostres drets laborals que són tan importants amb la crisi que estem patint. Una abraçada molt forta, felicitats per la iniciativa als companys de la plantilla, especialment aquells que ens consta que fins i tot han hagut de plegar fruit de les pressions empresarials, els pocs que s'han sindicat i han tingut la valentia de sindicar-se. Molts ja han plegat de l'empresa fruit de les pressions, amb unes condicions, com veureu si entreu a la pàgina web, absolutament miserables. I una abraçada, per tant, a totes i tots. I ens veiem al Sant Jordi, que sí que serà una jornada d'amor aquest any, especialment per aquesta jornada de lluita, que sí que és molt important que li donem suport. Moltes gràcies.